Anem a sortida. 3, 2, 1, endavant! Molt bé! Gràcies, Donari. Ja sortirem a dalt, eh? Això ja està, llavors.
mítica que cal posar tranquil·la harmonia del seu cant que tinguis sort i que trobis el que t'ha mancat. Vinga, va! Què et falta? No, no, no. Vale. Això ja ho tenim. Gràcies. Va bé saber això. El burro no diu ni mu. Ja, ja. Va, vinga. Som-hi. Amb 80, tu. Anem avall. Unes rampes que t'hi cagues. Entraré arrossegant-me. Una càmera! Fins a la meta! Doncs ja hi som. Un i mig. D'allà baixem. Vinga, va. És el curs de Yara Tursal. Ja has passat per les escales. 61. Marc Baixes. Oh,